Hola a totes i a tots. Hola a tothom. Sigui l'hora que sigui, val la pena gaudir d'una mica de poesia des del cor de la ginesta. Avui, pensaments. Pensaments. La vida ens dona unes eines per poder-les fer servir. No en rebutgis ni una, totes tenen la seva fi. Camina a poc a poquet, observa el teu voltant i mira l'encant que la vida et va portant. Sigues bon capità, porta sempre el timó de la nau que vas guiant i no perdis l'horitzó. Per poder entendre, no és convenient ser pesat. Quan més senzilla la cosa, més s'entén la veritat. Amic, no busquis la veritat, que l'engany és el que mana i està tot ben demostrat. La guerra que hi ha fora m'ha ensenyat a buscar la pau en la meva intimitat. Ona Villas, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.